Doncs el tornen al seu grup parlamentari de la CUP Crida Constituent, senyor Riera. Bé, gràcies, president. Vagi per endavant la nostra salutació als companys i companyes del BDS que avui ens acompanyen al Parlament per tal de fer visible el seu rebuig que compartim a l'agressió militar i legítima de l'Estat d'Israel sobre territori palestí que s'està produint en aquests dies. Bé, pel que fa a la proposta de resolució de Ciutadans, òbviament el nostre grup parlamentari hi votarà en contra, perquè entenem que aquesta iniciativa forma part de l'estratègia d'assetjament contra la institució de la presidència del Parlament que el seu grup ja va iniciar en el mandat de Carme Forcadell. En aquell cas, a més, amb clars elements de menyspreu i agressió de caire masclista contra la presidenta de la cambra. Tot el nostre suport i solidaritat amb la presidenta Forcadell. Des de la presó, ella sí que ens segueix representant i la volem lliure. Tant aleshores com ara, el seu estil és nítidament inquisitorial i forma part clarament de l'estratègia repressiva de l'Estat, de la qual vostès en són còmplices necessaris, criminalitzant les persones i institucions que no col·laboren amb la deriva dictatorial de l'Estat espanyol i exercint clarament la seva acció parlamentària com si de la Fiscalia es tractés, en termes precisos que després puguin formar part d'una acusació judicial. No hi vàrem col·laborar amb Carme Forcadell i tampoc hi col·laborarem ara amb el president Torrent. Ans al contrari, ho combatrem ara com ho farem aleshores, per respecte a la institució, a la persona i a l'ètica parlamentària que vostès no tenen. És obvi, també cal dir-ho, que el nostre grup parlamentari no ha compartit algunes de les decisions del president del Parlament, sobretot aquelles que han implicat una obediència estricta al Tribunal Constitucional o al Tribunal Suprem, i en aquest sentit vull destacar la no celebració del ple d'investidura de Carles Puigdemont el 30 de gener. Tanmateix, defensem la institució i la seva dignitat que vostès continuadament ofenen. I el bloqueig institucional que vostès tant denuncien té una causa clara, el cop d'estat del 155, del que vostès són còmplices, i que, entre altres conculcacions de la democràcia a Catalunya, vulnera drets de persones elegides pel poble, el seu dret a vot, el dret a ser candidats o candidates i a ser investits o investides, i amenaça qui defensa la democràcia en aquesta cambra. Demanem a la presidència del Parlament que no defalleixi en la defensa de la democràcia i de la sobirania del nostre poble i de la seva cambra. Si d'això es tracta, saben que podran comptar amb la nostra màxima implicació amb totes les conseqüències i sense cap mena de limitació. I ja que vostès parlen de transparència, senyora Arrimadas, volem aprofitar per exigir que el govern espanyol doni la cara, que el govern espanyol se sotmeti a control parlamentari en aquesta cambra, ja que, de forma dictatorial i despòtica, ha usurpat la funció del govern de la Generalitat en aplicació de l'article 155. La negativa a fer-ho demostra, evidentment, el seu caràcter antidemocràtic i el caràcter absolutament dictatorial a Catalunya de l'Estat i de les instàncies i partits que li donen suport amb una lògica clarament i estrictament colonial. Vostès ens diran, miri, és que el govern espanyol no s'ha de sotmetre a control parlamentari en aquesta cambra, que ja és greu que ho diguin. Ens diran que és el Senat a qui li correspon fer-ho. Però miri, resulta que és que el Senat no ha creat cap instància de control del govern espanyol en el seu exercici del 155 i que jo sàpiga cap partit unionista, ni Ciutadans, ni el Partit Popular, ni el Partit Socialista, que jo sàpiga, ha sol·licitat la creació d'aquesta instància. Per tant, vostès que tanta transparència demanen a aquesta cambra, en absolut l'exigeixen a l'Estat espanyol en el seu exercici de l'aplicació del 155. Per tant, senyora Arrimadas, sisplau, demani al govern espanyol, demani al govern de l'Estat espanyol, al qual vostès donen suport, que doni la cara, que tingui el coratge i la valentia d'aparèixer en aquesta cambra per tal de donar comptes de l'aplicació del 155. Precisament nosaltres ja ho estem fent, demanant que es pugui sotmetre a control parlamentari i que tingui la decència i la dignitat d'aparèixer en aquesta cambra quan de defensar un decret es tracta. Que no pateixin, dit de pas, els funcionaris, que no pateixi ningú per les seves pagues. Que no hi pateixi ningú. El nostre suport
i el nostre compromís amb la dignitat i amb els drets laborals dels funcionaris i funcionàries d'aquest país està absolutament garantida. Però sàpiguen també que no deixarem incansablement de denunciar el despotisme de l'Estat, el despotisme de l'Estat que s'aplica dictatorialment a Catalunya. Gràcies. Gràcies, senyor Riera. Ara és el torn.